Hola, soc Julio, un guia d'aquí de Casa de les Punxes. Estem encara a l'entrada de l'Àngela Terrades i podem veure aquí els vitrals que va fer la companyia Amigo, d'acord? En un moment, Enric Montcerdà, que va ser l'encarregat de fer tota la decoració, el disseny de la decoració de la natura a Casa de les Punxes, se va encarregar de la direcció d'aquest taller. Aquest taller, sobretot, treballa amb tècniques antigues per fer els vitralls. Per això, Amigo i companyia van fer restauracions a l'Església del Mar i l'Església del Pi, al tema de vitralls, d'acord? Aquí podem veure diferents temes naturals, també flors i també el trèvol, que el trèvol és un símbol molt important a dintre de la Casa de les Punxes. Simbolitza a la Santa Trinitat, però també representa a les tres germanes Terrades, que eren les propietàries de la Casa de les Punxes, d'acord? Podem veure que a la natura, de fet, aquí a dintre de Casa de les Punxes, les plantes estan representades en tres. Sempre veurem tres coses, d'acord? I el trèvol, per això, és un símbol important.